Bon dia. Comencem una nova edició de Mirada Política, una sèrie d'entrevistes on cada mes comentem amb els i les portaveus dels grups polítics amb representació municipal l'actualitat dels temes tractats a l'ordre del dia del darrer ple. Ara és el torn del portaveu de la formació Veïns per Sant Feliu, el Quim Carcerein, a qui donem la benvinguda als estudis. Bon dia, Quim. Hola, bon dia. Doncs anem, Quim, a comentar aquesta darrera sessió, en aquest cas corresponent al ple d'octubre, que va tenir lloc el passat dimecres 30 d'octubre, un ple marcat per molts temes importants, però m'agradaria sempre començar amb un especial que va ser l'aplicació del decret de dol institucional de 3 dies per la pèrdua de vides humanes a la catàstrofe causada per la Dana, el seu pas per la Comunitat Valenciana, però també a Castella-La Manxa, a Múrcia, a Andalusia. No sé si, Quim, vols fer algun record a les víctimes i també parlar de la solidaritat que ha tingut, que està tenint Sant Feliu. Per descomptat, no? És una catàstrofe colpidora que jo crec que per proximitat i per zona geogràfica encara ens afecta més, no? Des de Veïns volem donar el nostre condol a les víctimes, la nostra solidaritat amb totes les persones afectades i per descomptat que estem molt contents de veure la resposta ciutadana de les institucions envers totes aquestes persones que en aquests moments ho estan passant malament i que, tal com veiem, i per la magnitud d'aquesta catàstrofe, això continuarà per temps, vull dir que ho tenen complicat. Molt bé, doncs, Quim, anem a repassar els temes de l'ordre del dia. Un tema força rellevant va ser l'aprovació de les ordenances fiscals per l'any 2025, que defineixen les noves taxes i els impostos locals. Potser la mesura més destacada podria ser l'augment del 2,5% a l'impost de l'IBI, que es va aprovar amb el suport de l'equip de govern i les abstencions dels principals partits de l'oposició. En aquest cas, Veïns per Sant Feliu doncs, va donar el seu suport, no?, com a equip de govern, aquesta aprovació de les ordenances fiscals, no? Exacte, és a dir, aviam, evidentment no és mai agradable tenir que incrementar tot el tema d'impostos i taxes, no? El que està clar és que en aquests moments és absolutament necessari per poder acometre els mínims que ens obliga el pressupost municipal, no? Llavors jo crec que era d'obligat compliment fer una pujada de l'IBI i revisar alguna de les taxes com la de recollida de residus també. Sí, això t'anava a dir, que la taxa de recollida de residus, no?, és potser la que va provocar una miqueta més de polèmica. Sí, a veure, per normativa europea estem obligats a traslladar el 100% del cost de la taxa als ciutadans, no? Ens trobem que la contracta de recollida de residus i neteja doncs, ja està exaurida, vull dir que d'alguna manera s'està treballant amb el plec de condicions de la nova que entrarà en vigor a mitjans de l'any que ve, no? Això què vol dir? Això vol dir que enguany no podíem aplicar la pujada corresponent, atès que aquesta nova contracta no entrarà en vigor fins a mitjans de l'any que ve. I el que s'ha intentat és buscar una solució intermitja per tal de no traslladar tot el cost. S'ha buscat fer una mena d'escalat en base al valor catastral, però que l'any que ve haurem de revisar, perquè l'any que ve sí que pel 2026 s'haurà d'aplicar diguéssim, el cost s'haurà de transferir sencer, diguéssim. Sencer. Llavors s'ha d'estudiar de quina manera, i això sí que serà un debat interessant, perquè el que s'ha fet enguany és buscar una solució intermitja que no es trasllada al 100% del cost, sinó que si estiguéssim pensant en el cost de la nova taxa, estaríem traspassant un 60% del cost només, no? Llavors ja dic, l'any que ve s'haurà de parlar i s'haurà... De reformular, no? Sí, perquè realment l'increment serà important, per tant s'haurà de buscar una fórmula el més justa possible. I una fórmula que tingui en compte també la capacitat d'aquells ciutadans que fan un esforç en el reciclatge, que fan un esforç en intentar produir el més possible de residus. O sigui, que s'haurà de buscar una fórmula que també contempli doncs, aquesta capacitat d'algunes persones d'intentar minimitzar aquest impacte. No? Sí, la persona que realment estigui sensibilitzada amb el tema del reciclatge, doncs que es pugui beneficiar, no? Exacte. Amb algun tipus de descompte, exacte, bonificació, alguna cosa així. El nou sistema, que encara està en estudi, tot ho contempla, que hi hagi manera de poder avaluar doncs, en cada llar doncs, quin percentatge d'estalvi doncs, es produirà en aquest sentit. No? Quan ens toquen la butxaca, també és inevitable. No ens agrada a ningú, el que passa és que, per desgràcia, a veure, tots volem tenir les coses endreçades, que ens recullin la brossa, i això té un cost brutal, no? L'aprovació també d'aquestes taxes va incloure l'aprovació de les taxes, en aquest cas, de la pista de gel,
que s'habilitarà a la plaça 8 de març durant la campanya de Nadal, amb un projecte que serà per 2 anys, perquè ja sabem que s'obrirà en aquesta campanya de Nadal i també en la propera, amb un cost similar al 2023. I es van aprovar unes tarifes, 6,50 euros, 50 cèntims més que l'any passat, que inclou el lloguer de patins amb 30 minuts de pista. Aquestes tarifes es van aprovar amb els vots favorables del govern, és a dir, també de Veïns per Sant Feliu, Vox i Partit Popular també, i els vots en contra de Sant Feliu com ho Podem i Esquerra Republicana. Per Veïns per Sant Feliu, en aquest cas, és una bona mesura aquesta pista de gel per centrar tota l'oci a Sant Feliu, no? A veure, nosaltres vam votar a favor fonamentalment perquè entenem que és un element que dona vida a una zona que a l'hivern, no?, i a per dates nadalenques queda bastant enfosquida, i més que també per intentar revitalitzar tota aquella zona central, no?, el que és l'eix comercial de Sant Feliu, intentar que hi hagi més trànsit de persones, que d'alguna forma es pugui veure favorit el comerç local, no? Per descomptat, si preguntem als nens si volen tenir la pista de gel, ens diran que sí, no? Els vots en contra van estar d'alguna manera fonamentats pel tema de la repercussió en el medi ambient, per tot el tema de la petjada de carboni, etcètera, etcètera. Per nosaltres creiem que té més valor l'altre, que això també s'ha de contemplar, però pensem que és que l'impacte que puguem repercutir és mínim pel benefici que podem obtenir, no? Recordo que l'any passat el tema de la pista de gel va provocar molta problemàtica, o més que res pel tema de la sequera, no? Perquè estàvem vivint un episodi de sequera molt important. Ara, afortunadament, les circumstàncies no són les mateixes, però tinc entès que fins i tot el contracte posa que en el cas de que tornéssim, no?, aquella situació excepcional de sequera, doncs no es posaria, no? Bueno, a veure, evidentment, l'any passat teníem un escenari molt diferent del que tenim aquest any, no? Amb tot i això, tota l'aigua no es va desaprofitar, perquè els blocs de gel i aigua que quan es fonia van a parar als escoixells dels arbres, no? Sí. Clar, jo penso que centrar el debat en aquest tema crec que és una cosa molt petita, tot i que és important, no? Jo crec que hem de valorar el positiu que pot ser tenir una activitat i una activitat que pugui generar activitat alhora, i evidentment s'ha de contemplar l'altre. Si l'escenari canvia, evidentment s'hauran de prendre mesures, però de moment, afortunadament, sembla que hem agafat la mà bona i està plovent. El que sí que pot ser és que plogui, eh? Exacte, sí. El que sí que pot ser és que plogui durant els dies que està instal·lada aquesta pista de gel. Doncs un altre tema en el ple va ser la concessió de la Rosa de la Ciutat al bisbe Agustí Cortés i Soriano en reconeixement a la seva tasca com a primer bisbe de la diòcesi des de la seva creació l'any 2004, fa 20 anys, no? Amb aquesta concessió, doncs, es vol posar en valor la seva contribució social i espiritual a la comunitat en un moment de canvi, ja que cedirà el seu càrrec a Xavier Gómez a partir del 30 de novembre, d'uns dies. En el vostre cas, vosaltres vau votar a favor, també, no? Bueno, vam votar a favor. Entenem que tenim una institució a la ciutat centenària, no? I que tenim una diòcesi, independentment de les creences de cada persona i de la fe que pugui professar. El que està molt clar és que s'ha fet una tasca per part del bisbe sortint social i molt important, que ha estat potser molt discreta i que potser no ha tingut un, com diria jo, un impacte en quant a coneixement de tota la població molt important, però sí que ha estat important la tasca, no? Per tant, jo entenc que se'l mereixia i mereix aquest reconeixement, no? També al ple d'octubre es va aprovar, en aquest cas per urgència, la nova adjudicació de la parcel·la del polígon al Pla que havia jutjat la discoteca de les Carpes. Amb aquesta aprovació es canvia definitivament l'activitat lúdica, no, diguéssim, de les Carpes per una activitat esportiva, en aquest cas centrada en el pàdel, no? Bueno, jo penso que és una bona notícia per diferents motius, no? La primera perquè un espai molt important, doncs, que havia quedat en desús i, a més, doncs, amb la lògica, podíem dir, doncs, l'impacte que té, doncs, el fet que les coses es vagin malmetent per manca d'ús, no? Doncs recuperem un ús esportiu en una zona que també havia quedat totalment marginal. Crec que el projecte guanyador,
que ho ha sigut per molt poquet, és un projecte molt interessant. Estem parlant de entre 15 i 20 pistes de pàdel, una piscina d'aigua salada que a més serà refugi climàtic, un edifici multiús i un edifici que també contemplarà doncs, un espai de restaurant. Jo penso que revitalitza una zona que estava totalment doncs, deixada. És un nou equipament per la ciutat i a més doncs, bueno, és un ingrés important per l'Ajuntament. Vull dir que tot s'ha de contemplar com a molt positiu en aquest sentit. Molt bé, doncs aquí anem a repassar les tres mocions que es van presentar des de tres grups municipals. Des del Partit dels Socialistes es va presentar una moció de suport a la presentació i legislació de la llei catalana de trans. El Parlament de Catalunya es va aprovar amb els vots, en aquest cas en contra de Vox, l'abstenció del Partit Popular. En el cas de Veïns, vosaltres vau aprovar, va votar a favor, no? Bueno, jo penso que s'ha d'estar alineat amb doncs, tota aquesta lluita de gènere, que crec que totes les capes socials avui en dia doncs, tenen ganes de que s'acabi normalitzant. No? I jo penso que qualsevol iniciativa que surti en aquest sentit s'ha de recolzar. La segona moció, en aquest cas, la presentava el Partit Popular sobre la supressió de l'impost del CO2. Aquest text instava la Generalitat a la supressió immediata d'aquest impost i no, finalment aquesta moció no va prosperar, va tenir els vots en contra de tots els grups, menys del Partit Popular, evidentment, la presentaven ells, i de Vox. I en el cas de Veïns per Sant Feliu, vosaltres vau votar abstenció. Per què? Sí, nosaltres vam votar abstenció perquè, a veure, aquest és un tema supramunicipal. Podem tenir el nostre posicionament, però com a partit municipalista és un tema que tampoc nosaltres no hem entrat a analitzar. No? Aleshores, em semblava que oposar-me, a veure, la iniciativa té cert sentit, tot i que no estava suficientment treballada des del nostre punt de vista, però nosaltres no teníem un criteri fixat com a tal. No? Per tant, jo hagués manifestat la meva opinió personal i crec que no era el cas. No? Vull dir, sí que ho recollim el tema i ho treballarem amb les nostres sessions de treball i veurem doncs, quin posicionament cal tenir davant de tot això. No? Per això que ens va semblar que el correcte era abstenir-se en quant a aquesta moció. I la tercera de les mocions, en aquest cas la presentava el grup municipal de Sant Feliu en Comú Podem. Elles van presentar una moció per l'emergència habitacional, una moció que sol·licitava a les administracions estatals i també a la Generalitat a incrementar la inversió pública en habitatges de règim especial de lloguer social. Va ser una moció que no va prosperar amb les abstencions del Partit Popular, de Vox, també de Veïns. No? En aquest cas també va votar abstenció. Sí. A veure, ens vam abstenir qualsevol iniciativa que toqui el tema de l'habitatge i que proposi solucions, doncs benvinguda. No? En aquest cas ens vam abstenir perquè és com una mica un contrasentit. No? Un partit que és partit de govern, vull dir que forma part del govern de la nació i que ha tingut moltes responsabilitats al llarg dels anys, també a Catalunya. No? És com si ells mateixos interpel·lessin ells mateixos a fer coses per l'habitatge. Home, esteu al govern central, ara tothom està amb el tema de l'habitatge, que sembla que s'hagi descobert fa mitja hora, quan és un problema de fa moltíssims anys, que no s'ha fet absolutament res. Hem de recordar que la taxa d'habitatge social a Espanya està al 2,7%, quan Europa està al 15%. I hi ha països que estan per damunt del 20%. No? Doncs home, potser que val la pena que a Madrid intenti fer alguna cosa. No? Que està molt bé dir-ho a Sant Feliu, però jo penso que la seva responsabilitat va més enllà. No? D'aquí ve la vostra abstenció. Ni més ni menys. I ja per últim es van també tractar modificacions de crèdit que es van aprovar amb els vots favorables del govern. No sé si vols fer algun comentari. Bueno, jo crec que són coses del dia a dia i a vegades hi ha partides que han quedat infrautilitzades i d'altres que es necessita més capacitat de poder disposar. Llavors, doncs, és un instrument habitual i absolutament correcte per intentar doncs, compensar i tenir, al final, diners per poder pagar el dia a dia. No és més que això, no? I també es va aprovar per unanimitat, en aquest cas, l'adhesió de l'Ajuntament de Sant Feliu a l'entitat Fòrum de Síndics, Síndiques, Defensors i Defensores Locals de Catalunya. Aquí a Sant Feliu tenim a la Júlia Latorre com a síndica de greuges local, diguéssim, i bueno, fa poc també van venir un equip de la síndica de Catalunya. Ah, no? Doncs suposo que cap problema, no?, en formar part d'aquest fòrum, perquè tot això és ajuda a la transparència i a la defensa dels drets dels ciutadans. No? El síndic és una figura supernecessària
a les ciutats, a nivell de Catalunya, a nivell estatal. Vull dir, és la persona que defensa aquelles coses que es queden moltes vegades sense algú doncs, que pugui ajudar aquell ciutadà a poder presentar la seva queixa o la seva, en fi, el seu problema. No? Per tant, és una institució, des de luego, doncs, a estar-hi al costat. Perfecte, doncs moltes gràcies, Quim Carcerell, portaveu de Veïns per Sant Feliu, doncs un mes més per repassar amb nosaltres en aquest cas l'ordre del dia o els principals temes, almenys, de la sessió plenària del mes d'octubre. Ens tornem a trobar d'aquí a un mes, aproximadament, per analitzar, en aquest cas, el ple del mes de novembre. Doncs moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres i l'oportunitat que ens dona de poder-nos també expressar. Gràcies, bon dia. Bon dia.